Bon dia, Big Fishers, com estem? Com ja sabeu, tots els dimarts fem musicoteràpia amb l'Eugènia. Però com l'Eugènia avui no pot vindre a casa, llavors jo he fet un instrument casolà i cantarem la cançó que cantem amb ella, vale? Preparats? Vinga! Hola, hola, músics, com esteu? Hola, hola, músics, benvinguts. Hola, hola, músics, tots a punt. Cantarem i ho passarem bé. Hola, hola, músics, com esteu? Hola, hola, músics, benvinguts. Hola, hola, músics, tots a punt. Cantarem i ho passarem bé. Hola, Big Fishes! Bon dia! Bravo! Bueno, esperem que us hagi agradat aquesta versió modificada per la Mar. No és el mateix que estar amb l'Eugènia, però bueno. Molts petonets! Adeu!